Aquesta és la imatge més antiga que es conserva d'una bandera independentista, la coneguda estelada. La imatge no té data precisa, però és molt probable que fos presa l'any 1908. La bandera es va penjar en una reunió feta a París. Una fotografia que es fa a París, en una organització, a la seu d'una organització que es diu la Lliga Nacionalista Catalana, en la que presidia un senyor que es deia Salvador Díaz, i trobem una bandera catalana amb un rombe al mig, se suposa que blau, amb un estel blanc al centre. Això podríem dir que és com un prototipus de l'estelada, perquè l'estelada, tal com la coneixem avui, data de 10 anys més tard. Apareix la primera data de documentació fotogràfica el 1918. No s'ha documentat qui és l'inventor de l'estelada, però es creu que podria haver estat el nacionalista català Vicenç Albert Ballester. Ballester, pilot de marina mercant, s'hauria inspirat en la bandera cubana per dissenyar-la. Vicenç Albert Ballester, que era marí, havia estat residint a Cuba durant una temporada i allà, amb la migració catalana i el sector independentista de Cuba, que tenia simpaties amb la recent emancipació de Cuba de la colònia espanyola, doncs veieren amb aquella bandera, que també tenia una gènesi recent, doncs un símbol en el qual s'hi van identificar. La història de l'estelada rep un impuls amb l'auge de Francesc Macià, que el 1922 l'adopta com a bandera d'estat català. A la imatge es veuen dos militants d'aquest partit casant-se amb l'estelada presidint la cerimònia. Aquest és el braçalet que portaven els militants durant els fets del 6 d'octubre i aquest l'enterrament dels germans Badia. Durant el franquisme l'emblema era il·legal. Per això, per fabricar banderes estelades catalanes, es descosien banderes espanyoles per refer-les. Es cosien, sí. La famosa bandera del port del front que es va penjar l'any 44 es va fer a base de banderes espanyoles. I amb les visites d'en Franco aquí a Barcelona, que era obligatòria la bandera espanyola en els centres oficials i entre elles els bancs, i la penjaven a l'abast en el carrer, doncs ens dedicàvem els militants del front a anar-les a treure, havíem cosit algunes quantes i les tornàvem a penjar la bandera catalana. Una de les organitzacions que va adoptar la bandera estelada va ser el Partit Socialista d'Alliberament Nacional, el PSAN, que l'adoptà en ple franquisme. El PSAN és un partit independentista i evidentment no en podia agafar un altre, no és que la senyera estelada. El que passa és que el PSAN és el que aporta, és el partit del marxisme d'Alliberament Nacional i aleshores la qüestió, diguem-ne, social és molt important per al PSAN i per això el que fa és pintar de vermell l'estel. L'estelada té diversos dissenys, canvien els colors del triangle i de l'estel. Totes signifiquen l'anhel de llibertat del país i, segons el seu impulsor, un cop aconseguida la llibertat, el país lliure hauria d'adoptar la senyera de les 4 barres i no l'estelada. Vicenç Albert Ballester va dir que aquesta era una bandera de combat. La bandera estelada és una bandera de combat, és la bandera de la Catalunya lliure. Un cop assolida la llibertat, la bandera catalana haurà de lluir ben alta, ben dreta, ben sola. Avui en dia l'estelada viu un dels seus millors moments i és present en multitud d'actes. Esquerra Republicana i les joventuts dels partits nacionalistes l'han adoptada com a pròpia. La Comissió del Centenari té pensat reeditar el llibre Origen de la bandera independentista, de Joan Creixell, que s'ha convertit en un clàssic exhaurit. Des d'aquesta pàgina web es recopilen fotografies i materials per poder fer una exposició i un llibre de cartellisme independentista.